Benvinguts a l'acte aquest de presentació del llibre, la segona edició del llibre Barcelona 60, i voldria començar pels agraïments, uns agraïments primer al Col·legi d'Arquitectes per acollir-nos avui de manera diguéssim, singular a la sala d'actes, a la cooperativa Jordi Capell i als nostres sponsors, Gira i LAM, que també han permès, amb la seva contribució, que avui puguem presentar aquest llibre. Jo, com a introducció, voldria parlar de tres coses breument, perquè intentarem que sigui un acte relativament sintètic i breu. Un és el context en què es produeix això. Som un curs de projectes de l'Escola de Barcelona. De fet, avui tenim una presència nodrida d'estudiants, alguns del curs, altres suposo que no, però que ens semblava que tenia un cert sentit fer-ho en horari acadèmic perquè té una part... De fet, aquest llibre surt en el context del curs. Les coses que sentireu avui en dia sorgeixen de classes pensades sobre habitatge i pensades com a material docent transmès en el context i en el marc acadèmic d'un curs de projectes. Aquest curs, Habitatge i Ciutat, és un curs centrat en, com dèiem, l'habitatge, però centrat molt bé en el seu entorn urbà. Per tant, ens preocupa la relació de l'habitatge en el lloc on es situa, i durant tots aquests anys, molt centrats a Barcelona i en la pròpia ciutat, hem anat, diguéssim, transmetent i fent de l'edifici d'habitatges el millor exemple que transmetre com a exemple, com a projecte i exemple d'arquitectura. La segona cosa, per tant, aquest curs està format per professors, està format també, veureu el llibre, per convidats, està format per becaris, i té una certa vocació coral, grupal. És, per tant, un llibre fet molt, com us deia, a partir d'un curs de projectes i d'un grup de professors. La segona cosa que volia parlar és de per què els anys 60. Semblava que els anys 60 ens donaven una oportunitat excel·lent de parlar d'uns exemples d'habitatge i d'arquitectes singulars, excepcionals, i que en uns anys que, a més, també tenen aquesta virtut de ser tremendament optimistes, sortint d'una postguerra, d'una precarietat. Els anys 60 i aquestes arquitectures que avui intentarem explicar ens proposen l'habitatge com a eina de renovació social. Segurament una societat civil mancada de moltes coses, d'institucions, de recursos, troba en l'habitatge la manera d'expressar uns canvis de formes de viure i, com deia, de canvis socials. Anys 60 en els que hi ha canvis de moda, canvis de música, canvis, és a dir, són moments on sorgeix el pop, on de sobte hi ha moments de radicalitat, on l'utopia i tradició es barregen. Amb l'arquitectura, la crítica al moviment modern i als CIAM es tradueix en una barreja entre continuisme però també transgressió. És un moment que ens sembla atractiu, difícil de condensar en poques paraules, com em toca fer ara, però que precisament el llibre el que vol és acostar-se a aquests arquitectes excepcionals i que a través d'un projecte d'habitatge volien fer-ho. Això ho fèiem, com us deia, sorgeix en el marc d'un curs i cada professor vam assumir, i una cosa simpàtica també, cada vam assumir emparellar-nos amb un d'aquests arquitectes i per tant sorgeix aquesta barreja singular en el que els deures eren ser capaços de transmetre d'un punt de vista docent l'obra residencial d'aquests arquitectes en el marc d'un curs de projectes. No només els professors, per tant, el format del llibre són aquests articles fets per professors, també haig de dir que moltes vegades aprofitem els convidats, que han vingut a fer una conferència, és el cas del Campo Baeza, que també va participar en un escrit, el Stephen Bates, que va venir al curs i que ara també ha participat en un escrit, o el Josep Lluís Mateo, que també l'havíem convidat potser l'any anterior. És a dir, hi havia una sèrie com d'arquitectes i professors propers al curs i que d'alguna manera també hi són presents. Al curs, de fet, hem fet altres publicacions. Aquest Barcelona 60 no és la primera i, com us deia, i vam començar amb aquests petits llibrets on cada professor feia una classe i
quasi com amb les tapes, amb l'últim fascicle, lliuràvem les tapes, i aquest conjunt de 8 fascicles, 8 professors, era el que permetia, cadascun parlant d'un edifici d'habitatges, configurar aquesta situació de publicació. Després vam passar a una idea més configurada, que és la aquesta publicació vol ser una mica una mateixa línia editorial que parlava de límits, aquesta primera, i una segona, que és la que avui us presentem, de Barcelona 60. Una cosa insòlita en el món universitari, tot que té uns mitjans modestos, és que aquesta edició es va esgotar. La raó que estem aquí és que aquesta primera edició que veieu s'esgota i dona lloc en aquesta segona reedició que incorpora un annex fotogràfic del Català Roca. La fotografia en els anys 60 estava molt present. Oriol Maspons, fotògrafes de tota Europa, diguem-ne, aquesta idea de vincular el món fotogràfic i de la imatge amb la pròpia arquitectura. Veureu també que és un llibre on, com altres publicacions que he passat molt ràpidament, incorpora el redibuixat com una manera de transmetre. També s'assembla que és un element acadèmic i útil pedagògicament, el redibuixat de les plantes, els criteris dels gràfics, el redibuixar, comparar, i per tant, algunes d'aquests articles, com veureu, han utilitzat el redibuixat com a eina de transmissió. Dit tot això, ara el professor Badia us explicarà el tema també de l'annex Català Roca i procedirem ja a les 6 intervencions, més els 4 textos dels 4 convidats que no han pogut venir, però que ens han enviat un text que també serà llegit per nosaltres. I amb aquestes intervencions i la lectura donarem per acabat aquesta sessió. Hola. Tal com ha dit el Pere Joan, quan vam decidir emprendre aquesta reedició, vam pensar que era un fet remarcable i que caldria celebrar-ho, no? I per celebrar-ho vam dir, bueno, hauríem de vestir el llibre de festa. Vam parlar amb el dissenyador gràfic, l'Albert Romagosa, i va tenir aquesta idea de senzillament canviar-li el color de la portada i donar-li color ceràmica, perquè deia que era la terra cuita, era el color que d'alguna manera lligava totes les obres que estàvem explicant amb el llibre. Però també vam pensar que a part de vestir-se de festa, quan un vol celebrar alguna cosa, s'ha de regalar alguna cosa, i vam dir, bueno, hauríem de posar també un regal en aquesta segona edició. I aquí va aparèixer la idea d'aquesta torna, d'aquesta propina, que és un article més que a la primera edició no hi era. Aquest article és aquest fulletó del Català Roca, perquè ens semblava que era el punt en comú, d'alguna manera, de tots els arquitectes, del Moragas, del Coderch, de MBM. Sempre hi havia el fil com de la mirada de Català Roca, que ho relligava tots i que va acabar sent una mica la imatge d'aquesta Barcelona dels anys 60. I això ho vam imprimir amb un paper brillant, paper de regal, i el vam afegir, no dins del llibre, enquadernat amb el llibre, sinó com una peça a part. I aquest és el regal d'aquesta segona edició. Tal com ha dit el Pere Joan, intentarem explicar molt ràpidament, amb petites píndoles, aquests 6 arquitectes. A mi em toca parlar de l'Antoni de Moragas. Com ja sabeu, aquests últims anys en l'arquitectura catalana, i especialment amb la gent més jove, hi ha hagut com una certa aproximació a treballar amb materials naturals, populars, senzills, com el maó vist, la fusta de pi, envernissada, el formigó cru. I això és per moltes raons, però entre altres n'hi ha una que és d'una certa tradició catalana, que és la que m'agradaria com reivindicar explicant això. En un cert moment dels anys 60 va aparèixer el que se'n va dir l'arquitectura realista, degut a un article de l'Oriol Bohigas, em sembla de l'any 62, que es deia Cap a una arquitectura realista, on proposava d'alguna manera adaptar aquells idearis del moviment modern a la realitat del país en el que estem nosaltres. I un dels representants d'aquesta arquitectura que proposava, d'aquesta arquitectura realista, de fet l'any passat es va fer una exposició al DIHAB,
que es deia precisament els nous realistes, que recollia aquesta relació entre els arquitectes realistes d'aquella època i els nous que han aparegut ara. Un dels arquitectes més representants d'aquesta arquitectura era l'Antoni de Moragas i Gallissà. Era un personatge que tothom el coneix, però segurament els estudiants de tercer potser no el coneixen tant. Era un personatge que va estar molt lligat també a temes culturals de la ciutat de Barcelona, va ser degà del Col·legi d'Arquitectes, va estar dins del FAT, va formar part, diguéssim, del grup R, etc. Aquí el veiem amb l'Alvar Alto, que el va portar quan era degà del col·legi. Una de les primeres obres del Moragas era l'Hotel Parc, i amb aquesta obra ja es veuen algunes característiques que després veurem més endavant i que a mi em semblen importants. I particularment amb aquesta fotografia d'aquí a l'esquerra podeu veure com diferenciava els pilars rodons, les jàsseres, com tractava que l'estructura portant de l'edifici, que eren aquests pilars rodons, quedés separada dels tancaments, retallant les parets del tancament, etc. Però aquest gust, diguéssim, per separar cada un dels elements arquitectònics del volum de l'edifici, també anava acompanyat d'una cosa bastant insòlita i que a mi m'interessa particularment, que és aquest contrapunt formal que es veu aquí, per exemple, amb aquests separadors perforats de les terrasses. Un contrapunt formal que ell utilitza moltes de les seves obres i que el que fa és afegir com un enriquiment decoratiu afegit a la pròpia arquitectura, que en si mateix és molt austera. De la mateixa època, em sembla que era de l'any 54, el primer edifici d'habitatges és aquest d'aquí, que fa Moragas, és la Casa Gomis. És un edifici que té una estructura molt senzilla, com veieu. És una façana portant i una anella interior paral·lela i amb una sèrie de patis que donen llum tant a habitacions com a l'escala i als espais comuns. Fixeu-vos que l'escala treballa en mitges plantes, de manera que s'adapta a la topografia, i aquí el que m'interessa també és com aquest gust per treballar amb materials populars, com el maó vist, i tècniques tradicionals com la coberta de teula. Si mireu la fotografia de la dreta, apareix, per exemple, aquest detall que apareix en moltes obres de Moragas, aquest enriquiment formal dels interiors a partir de coses tan senzilles com girar el maó i deixar-ho per la cara, que normalment està oculta. Una tècnica que també recentment hem vist en projectes més contemporanis. Però el que m'interessava més explicar avui, i que apareix en l'article com a centre de l'article, és una cosa que va fer Moragas, que amb la seva funció de promotor, arquitecte i constructor amb la que emprenia els seus projectes, ell era la persona que buscava el solar, era la persona que projectava i era la persona que construïa, va idear un sistema, es va inventar un sistema que era molt enginyós i que era extremadament eficient i molt econòmic. Aquest sistema es basava en uns murs de maó vist separats 3,5 metres entre ells, que s'arrepenjaven amb unes grans jàsseres de formigó i uns pilars que ocupaven tant la planta baixa com la primera planta. O sigui, el que feia era aprofitar d'alguna manera l'economia que li donava el construir uns murs de totxo, cada 3,5 metres, molt senzills, i aprofitava aquestes noves tecnologies, com la de formigó armat, per posar-les allà on realment era necessari, que era només en planta baixa i en planta primera, on necessitava unes llums diferents, una estructura de pilars li venia molt millor. Aquest sistema té la característica que, amb el sentit transversal, permet grans obertures de forma molt senzilla, amb finestrals que van de banda a banda, de paret a paret, i amb uns ampits que normalment eren de ceràmica vidriada, precisament per diferenciar el que és portant del que no és portant. Això ho va utilitzar en molts projectes, ho va repetir moltíssims cops a Barcelona. Hi ha, jo crec que, desenes de projectes de Moragas que tenen la mateixa morfologia i que són molt distingibles quan els veus. Potser el primer de tots va ser aquest, que em sembla que és de l'any 61, que és la Casa de Braus, davant precisament de la Monumental, de la plaça de Toros. El Moragas era molt aficionat als toros. Aquí, com veieu, el que fa és que trenca el volum lineal desplaçant un dels volums per evitar d'alguna manera el xamfrà, que aquí no es veu però que apareixeria en aquella cantonada. D'aquesta manera no es veu obligat a girar el sistema de murs, sinó que senzillament desplaça una de les peces.
Això són 198 habitatges, si no m'equivoco, té planta baixa més 10 i apareixen 3 nuclis verticals tan sols per aquests 178 habitatges. Perdoneu. Potser el tema més interessant i més característic d'aquesta peça és la fotografia que veieu a la dreta, que és que en els balcons que donen a la Gran Via davant de la Monumental, de la plaça Monumental, apareixen aquestes fotografies de Català Roca sota dels balcons. Això d'alguna manera és una referència a l'arquitectura tradicional, on molts cops el balcó per sota es forrava amb rajola vidriada de colors, i el que ell fa és aplicar d'alguna manera el tema del lloc on està, o sigui, relliga d'alguna manera el seu edifici a la plaça de Toros que té al davant, el qual em sembla francament interessant. I després, a Moragas també és molt habitual que els vestíbuls agafin també una gran força expressiva. En aquest cas, en aquest mateix edifici, el que fa és utilitzar el mateix recurs de la fotografia per afegir atmosfera i densitat en aquests espais d'una forma molt senzilla. Això que veieu aquí és una fotografia ampliada de Català Roca d'una jaqueta d'un picador de toros. Un altre projecte en el que també que trec com a exemple on utilitza la mateixa tècnica és aquest d'aquí, l'edifici del carrer Brusi. El que fa és trencar una altra vegada el volum en 3 per evitar el gir precisament dels murs de càrrega paral·lels. El de l'esquerra dona la Via Augusta, el de la dreta dona el carrer Sant Elies i el del mig dona el carrer Brusi i és el que gira mirant cap al carrer Brusi. O sigui, cada edifici mira, col·loca l'estructura transversal al carrer al que dona façana. En aquest cas, en concret, transgredeix una mica el seu propi sistema, perquè, com veieu, el carrer Brusi intenta que a la part de baix gira també els murs perquè no tinguin la façana, diguéssim, opaca, característica del sistema, de manera que, en un sentit, sempre, d'alguna manera, la paret és opaca i amb l'altre, en canvi, hem dit que era com molt obert. Aquí, per poder fer això, en un cert moment, transgredeix el seu propi sistema i s'obre d'aquesta manera. Torna a utilitzar el mateix sistema de patis. En el de la dreta, aquests patis van una mica al portell per separar els patis que donen a les cuines dels patis que donen als dormitoris. I, com veieu a la imatge de l'esquerra, hi ha aquesta cantonada tan característica on apareix com aquesta façana que és més opaca quan gira amb la façana més oberta i on aprofita per fer com aquests voladius de formigó per arrepenjar les peces aquestes de les jardineres amb la vegetació, amb aquest sistema on tu pots reconèixer cada un dels elements del sistema constructiu com un solapament de diferents materials. I a la dreta el que veiem és com individualitza o caracteritza cada un d'aquests edificis amb un color diferent de rajola ceràmica, de colors. Això, que veieu l'alçat aquest més opac de la mitgera en contraposició a l'altre, això quan ho porta als vestíbuls, en aquest cas els vestíbuls són més generosos, són més grans, amb l'estructura de bigues de formigó construeix una mena d'artesonat, d'alguna manera, que li dona una certa riquesa, però després dins d'aquest artesonat el que fa és col·locar la mateixa rajola ceràmica que pertany a aquell edifici que ja hem vist que forma els ampits de les façanes. I no tan sols això, sinó que amb tots els límits del perímetre d'aquests vestíbuls treballa amb maó vist, però d'una forma molt creativa, amb molts sistemes diferents i donant una textura molt densa, d'una gran densitat. Amb això li afegim també el disseny dels elements, aquestes llums tan característiques que va utilitzant amb els seus vestíbuls, el disseny de les bústies, que és un sistema modular que permet diferents tipus de composicions, el disseny del mostrador pel conserge, etc. I acabo amb aquest petit text que em sembla que resumeix una mica tot això i amb la imatge de l'esquerra on veieu la làmpara, una de les làmpares que va dissenyar Antoni de Moragas, que a més va fer molts dissenys molt interessants. I ell mateix, en una entrevista que li feien al Quadern, deia que hi havia una incipient actitud que consistia en fugir de l'arquitectura oficial, emfàtica i pretensiosa, valorant l'ús dels elements populars, dels quals la terra cuita n'és un dels més permanents. Existia un anhel de sinceritat, no en la línia conceptual, sinó en la matèria, més orgànica i popular.
Una actitud eclèctica, perquè l'ús del maó no obligava a prescindir de totes les millores que el progrés tècnic permetia. Estructures fetes, per tant, barrejant l'obra vista del formigó cru, fusteries de fusta o metàl·liques i aplacats de totes classes. La policromia que se'n derivava no era decorativa, sinó el resultat del mateix color natural dels materials emprats, sense evitar l'alegria d'algun element intencionadament no funcional. M'agrada molt aquesta última frase, l'alegria d'algun element intencionadament no funcional. Entre las brillantes ausencias, la de Campo Baeza, que nos envía esta nota desde Madrid, que leo. La reedición del libro Barcelona 60 es una buena ocasión de agradecer la invitación que se me hizo para participar con mi breve texto sobre Coderch. Coderch era sencillamente genial, un arquitecto de primera y una persona extraordinaria. A estas alturas sigue pareciéndome mentira que personajes como Coderch en Barcelona o Fisac en Madrid no tengan un mayor y más claro reconocimiento. Firmado al lado, Alberto Campo Baeza, 19-2024. Bé, el següent text és del Josep Ferrando, que és un professor molt estimat, de fet va ser integrant del curs durant 20 anys, crec, va estar 20 anys a l'Habitatge Ciutat, i no ha pogut venir, ens envia aquesta carta efectiva, que la llegeixo. Estimats amics i amigues, vull expressar el meu més sincer agraïment per la invitació a participar en aquesta xerrada. Per a mi és un veritable honor tornar a un lloc, Habitatge Ciutat, que sempre he considerat casa meva, un espai on vaig tenir l'oportunitat de créixer personalment i professionalment, aprendre de grans persones i formar part d'un equip increïble que encara ocupa un lloc especial en el meu cor. Aquesta invitació té encara més significat en el marc de la presentació d'un llibre que contribueix de manera tan valuosa a la cultura arquitectònica. Crec fermament que aquest tipus d'iniciatives no només enriqueixen el nostre coneixement, sinó que també ens inspiren a reflexionar sobre el nostre entorn urbà i com, aprenent del passat, podem projectar un futur més equilibrat i millorat i millor dissenyat per les nostres ciutats. És un privilegi poder compartir aquesta experiència amb vosaltres i aportar el meu gra de sorra en una conversa tan important. Moltes gràcies de nou per aquesta oportunitat tan especial. Josep Ferrando. Bé, bona tarda. Jo parlaré de Bonet Castellana. Només parlaré d'un edifici, que és l'edifici Mediterrani, que està de fet situat molt a prop d'on esteu treballant ara en el quatrimestre. Aquest edifici el van fer Bonet Castellana i Josep Puigtorner, que és l'autor d'aquest croquis, entre 1960 i 66. Dic la data perquè em sembla que és important. Aquest dibuix original aquí es veu molt gran, però és realment molt petit, perquè això és un sobre. Per tant, és un croquis que em sembla que explica o resumeix excel·lentment, molt bé el que és, diguéssim, l'edifici Mediterrani. També em sembla interessant el fet que sigui del Josep Puigtorner, perquè, com sabeu, el Bonet, quan acaba la carrera el 36, marxa a treballar amb Le Corbusier a París i d'allà marxa a l'Argentina a treballar, no torna a Espanya per la guerra i la dictadura, i el que fa allà, construeix la seva carrera professional amb molt èxit internacional, es fa un nom i a partir dels anys 50 comença a tenir encàrrecs aquí a Catalunya, o a Espanya, de fet. Necessita un soci local, que és el Puigtorner, per fer els seus treballs, i la seva tornada definitiva és l'any 63, és a dir, just al mig del propi procés d'evolució d'aquest edifici. Als anys 50, més o menys, aquest projecte que es situa a la cantonada Comte Borrell i Consell de Cent, l'eixample més o menys té l'aspecte que veiem a la dreta, que és un eixample de la part esquerra, encara consolidant-se, compagina, diguéssim, el teixit residencial, encara molts tallers i fàbriques, i la pressió demogràfica fa que molts d'aquests tallers marxin cap a la perifèria i apareguin aquests solars d'enormes dimensions. Llavors,
que més o menys del voltant de 90 metres de llargada per 30 d'amplada. El que fan els arquitectes és plantejar un esquema que trenca absolutament amb la lògica de l'Eixample, la lògica del vuitcentista del segle XIX, amb aquesta proposta de 2 barres paral·leles, amb 2 patis al mig, i d'alguna manera es pot entendre aquesta relació, òbviament, amb el moviment modern, aquesta lògica de plantejament de ciutat, com el que van plantejar el Pla Maciel, aquesta lògica com de sistema de barres, de ciutat molt més oberta, amb aquesta filosofia més higienista de la ciutat, que ocupa bona part de l'arquitectura i també de l'urbanisme del segle XX. Però encara és més interessant, això s'ha deformat del tot, això hauria de ser una illa de l'Eixample, és una llàstima. La proporció d'aquestes barres és exactament la mateixa que les que apareixen en aquest dibuix, que és un dibuix de fa 30 anys abans que fa el propi Bonet, encara com a estudiant, on es proposa plantejar el futur de l'illa de l'Eixample. Per tant, han passat 30 anys i la primera oportunitat que té el Bonet de fer un edifici d'habitatge col·lectiu a Barcelona és reproduir exactament el que havia pensat com a estudiant. O sigui, en aquest sentit, la fe, diguéssim, en el que ell creia era absoluta. Òbviament, alguna de les característiques, segurament la imatge més paradigmàtica d'aquest edifici és la seva cantonada, on apareix els testers d'aquestes 2 barres amb diferents plans que no redibuixen el xamfrà tradicional de l'Eixample. Això... Sí. Bueno, estan totes malament. Bueno, es deformen les imatges, disculpeu. L'estratègia, diguéssim, és la contrària, per exemple, com el cas de la Casa Milà, on tot el buit, en el punt de la cantonada, diguéssim, tot el buit es queda inclòs, diguéssim, en l'interior de la cantonada. En el cas del Bonet, aquest buit és expulsat cap a l'exterior per evitar precisament haver de resoldre la proposta amb aquests patis. Una altra situació interessant, sap greu, és la relació de l'edifici amb la mitgera, com resoldre la trobada entre un esquema, un sistema que no té res a veure amb el seu veí, i és introduint unes peces, en aquest cas el nucli, que es col·loca entre l'edifici i la mitgera, que és exactament el que fan, per exemple, a l'Economist, que és col·locar aquestes peces de manera que resolen la continuïtat o discontinuïtat entre el teixit existent i l'edifici nou. El projecte està plantejat amb 4 nuclis, aquest primer que hem comentat abans, on aquest nucli resol la continuïtat de l'edifici amb la mitgera veïna, amb un sistema de 2 habitatges per replà, una peça central on es planteja un esquema clàssic de 4 habitatges per replà i 2 nuclis on es resolen amb 5 habitatges per replà, perquè un d'ells, aquest de l'extrem o aquest altre, es divideix en 2 per generar més tipologies. Hi ha com un habitatge tipus que ocupa pràcticament la totalitat de l'edifici, que ocupa aquesta zona central de l'edifici i també ocupa aquesta franja que comentàvem abans, on es pot veure un dels punts crítics de l'edifici, que és el fet de tenir aquesta façana que s'allarga i es queda enfrontada amb la mitgera, es veu com l'edifici reconeix tímidament, segurament massa, es retira 1 metre per aconseguir una mica de distància respecte a la mitgera. I una cosa molt interessant és el fet que a partir d'un esquema on l'habitatge es planteja de forma asimètrica, és a dir, que és un habitatge reversible, a partir d'aquest eix de simetria permet que el mateix habitatge es pugui resoldre accedint des de baix amb, diguéssim, la sala d'estar mirant cap amunt, continuar amb la mateixa estructura i disposar el nucli a l'altra banda i provocar que la sala d'estar miri al costat contrari. Quan planteja la divisió d'aquestes tipologies a les cantonades, aquí apareixen altres problemes. És molt hàbil en el fet que resol aquesta mitgera discontínua, parteix amb aquest eix de simetria que parlàvem abans, és capaç de resoldre 2 habitatges amb diferents llargades,
Però aquesta solució de partir aquestes tipologies en dos, el que provoca és generar un bypass per permetre accedir a l'habitatge que hi ha a baix, i la polarització de les cuines que sempre estan col·locades al costat de les escales provoca que la sala d'estar col·locada sempre en continuïtat amb la cuina quedi ofegada a la zona interior de les barres. O apareguin situacions on la modulació queda trencada pel fet de voler augmentar la dimensió de la sala d'estar i apareixen aquests pilars partint l'espai. Tot i així, malgrat les variacions que es produeixen a la planta, l'alçat no ens permet reconèixer aquestes variacions. Es pot reconèixer molt bé aquesta estructura sempre contínua, on aquestes bandes verticals d'alguna manera de la façana el que busquen és recuperar també d'una forma tímida aquesta proporció com més vertical de les façanes de l'Eixample. I apareix un altre element, diguéssim, important o bastant característic de l'edifici, que és aquesta situació d'estructura en forma de trípode invertit, on aquestes peces recullen de cada 3 línies estructurals, baixa només una, generant aquella imatge tan característica de la planta baixa, on es redueix el nombre de pilars, es produeix una retirada de la façana en planta baixa i el que fa és duplicar la dimensió de les voreres de l'Eixample. O sigui que hi ha un canvi d'escala evident, tant en secció com en planta, que es pot veure d'una forma clara al carrer. Ja està, gràcies. Bé, bona tarda. Jo el que vaig fer d'alguna manera va ser agafar aquesta obra de Clotet i Tusquets, la Casa Fullà, com a element d'estudi, però en aquest cop hem fet un pas enrere i hem intentat entendre aquesta primera fase, estudi Clotet i Tusquets, joves, aquesta és una imatge d'Arquitect Hogar i Arquitectura del 7 d'agost del 1971, una revista que fa una monografia de la primera part de l'obra de Clotet i Tusquets, que com sabeu, bàsicament la producció principal és a la dècada dels 70, però les primeres obres que les vam decidir incloure aquests arquitectes tan importants en el moviment català dels anys 60-70 en el llibre va ser justament per aquesta casa, la Casa Fullà, que és l'any 68-70. És de les primeres obres construïdes, no és la primera, i d'alguna manera també correspon a una seqüència d'investigació tipològica i agregativa que reconeixen els primers treballs. De fet, aquesta imatge que surt a la revista apareix una maqueta, un plegat, una maqueta plegada de la Casa Fullà, concretament. I anant una mica enrere, de fet, el primer projecte, com veieu aquí, l'optimisme que transmetia els personatges, els arquitectes, l'època, però també les ganes de construir i de canviar el món. Això és molt important perquè, d'alguna manera, la posició d'optimisme i d'eufòria es noten en els primers projectes. De fet, aquest primer projecte correspon a un dels PFCs d'un dels arquitectes. És un projecte d'uns habitatges a carrer Solitari, a Cadaqués, uns habitatges que s'adossen a un altre projecte unifamiliar que havien construït prèviament, uns habitatges que plantegen una topografia interior, treballar amb aquests desnivells com a idea de recorregut espaial, entendre la casa com a seqüència d'espais, i no com a habitacions tancades, sinó una continuïtat espaial. I molt important és els treballs de les cantonades, de les terrasses en cantonada, on es busquen aquestes mirades creuades a 45 graus, de manera que s'amplien els habitatges petits i s'aconsegueix d'alguna manera una relació amb l'entorn i una agregació a partir d'aquest fragment petit que es relaciona amb el context històric del casc antic de Cadaqués. Un altre tret important d'aquests habitatges
és el fet d'incorporar una oportunitat projectual en les escales comunitàries. Les escales comunitàries, o l'escala principal, el nucli principal de serveis, es converteix en un pou de llum, es treballa amb un material contemporani bastant inusual en aquest tipus de projectes d'habitatges, que és una trama metàl·lica, un tipus tràmex, que converteix que l'escala sigui realment un pou de llum vertical. Per tant, ja comença a veure en aquests projectes un primer interès per treballar a partir de la secció, la topografia, la variació tipològica, les terrasses, el límit interior-exterior i, sobretot, també un interès especial per portar el límit als espais comunitaris, als espais de circulació. Un altre projecte contemporani de l'any 68 no construït és aquest conjunt de 11 habitatges plurifamiliars a l'Ametlla del Vallès. Uns habitatges que, com veieu, el tret característic o el més característic és la secció, una secció que planteja una diferenciació d'alçades per potenciar una experiència dels espais, una altra vegada aquesta idea de topografia interior, de recorregut espaial, una idea seqüencial, una idea també, com parlava abans el Jordi, amb el cas de Moragas, en aquest cas portat al límit a l'interior, treballant les mitges plantes, entenent les escales com un espai més dins el recorregut i no una eina d'accés, un espai. També treballant, evidentment, la llum, l'accés de llum zenital, el confort, la termodinàmica, sent realment projectes pioners que s'avancen a l'època. I també una cosa important és entendre aquest conjunt plurifamiliar com la suma d'habitatges en filera, donant una singularitat a cada casa, tot i la seva repetició, donant una singularitat d'accés a cada casa. I d'aquí passem al cas d'estudi que vaig escollir per aquest article, que és la Casa Fullà, una casa que vam poder visitar gràcies al Miquel Mariner, que no se'n recorda, però em va acompanyar l'any 2019. Vam fer un cafè al bar de la Cantonada i vam entrar a dos habitatges. Un d'ells era el Víctor Jou, que ens va ensenyar el seu habitatge. I és una situació, és una casa que es troba en aquest punt, en el límit del Parc del Guinardó, en el Parc dels Tres Turons de Barcelona, un límit entre ciutat i muntanya, voluntàriament escollit per al Clotet i Tusquets, una situació que permetia una llibertat tipològica, un treball amb topografia, un final de carrer, una redefinició dels límits, portar al límit la volumetria que permetia l'ordenança municipal, l'ordenança urbanística, i també una certa llibertat. El fet de treballar en una situació més perifèrica, tot i que és una situació central a Barcelona, però no és el centre de Barcelona, no és l'Eixample, és una situació que permetia entendre que la casa, o els que vivien a la casa, entenien que estan vivint a la muntanya, i així ho transmetien. I aquesta seqüència d'imatges, la primera és aquesta, els habitatges del carrer Solitari, Cadaqués, les tres següents són la Casa Fullà, que manté aquesta idea de treballar la cantonada del gra petit, trencar, relacionar-se, incorporar terrasses, varietat tipològica. Penseu que hi ha 39 habitatges, tots són diferents. D'acord? Tots són diferents. I fins i tot hi ha un detall important, que és que els habitatges que donen al pati interior, que es considera mitgera urbanísticament, que és aquella última imatge, els arquitectes van decidir treballar, o a partir de la mitgera, entendre la mitgera com a també façana, van extendre el material ceràmic a tota l'obra, tant interior com exterior. Per tant, van treballar amb aquest material auster, que està treballat de manera honesta, sense elements decoratius, i que també l'utilitzen per fer les gelosies i els elements de barana. Per tant, la idea de la mitgera, entesa com a extensió de la façana que es plega, recordant la imatge del principi. I dos moments molt importants del projecte. El primer és la investigació tipològica. No sé si ho podeu llegir, però hi ha diferents tipus de tipologies, de dúplex tipus Le Corbusier, en paraules de Clotet, dúplex tradicional i dúplex inglès. Són variacions, realment, és una casa que és un conjunt d'habitatges experimentals on es porta al límit aquesta idea, on es redueix voluntàriament l'espai de circulació. Veureu que en secció tenim un passeig cada 3 plantes. Aquesta reducció permet un estalvi econòmic d'espai de circulació, però també permet una millora de qualitat espai a l'interior. Aquella imatge, d'alguna manera, explica la idea d'un carrer interior, entendre que els espais de circulació, els espais comunitaris, són l'extensió del carrer dins de la casa. Per tant, és una casa, com veieu, té com aquests 3 espais de circulació i a partir dels quals apareixen fins a 39 diríem variacions dins de la tipologia, fins a 39 habitatges que són variacions, on realment només hi ha un nucli, un sol nucli, voluntàriament només hi ha una única escala perquè generi un punt de trobada per tots els veïns. Aquí hi ha un detall, també una anècdota, en paraules
de Clotet, que és que els arquitectes els van convocar al moment de l'escriptura dels habitatges perquè el notari era incapaç de resoldre la superfície útil. Per tant, hi ha aquesta anècdota important que està remarcada en alguns textos. I finalment acabo amb aquesta seqüència de fotografies que formen part de la visita que vam fer amb el Miquel, que bàsicament obren aquestes portes a reflexionar o a plantejar o a revisitar aquesta obra amb 3 idees. La primera és aquesta idea, i a més aquest projecte i aquest article el vam escriure abans del Covid. I quan estava escrivint l'article, després, quan el vam editar el llibre, que va ser just després, hi ha una petita reflexió sobre aquests espais intermitjos, el fet de viure sempre en contacte amb l'exterior, les terrasses, la voluntat del projecte d'oferir àtics, situacions intermitges, tribunes, etc., sempre en contacte amb l'exterior, infinitat de situacions, el material, com deia, la variació, portar al límit un material amb aquesta austeritat, amb aquesta sinceritat i treballar la finestra, el gruix, la densitat, la finestra, la terrassa, la gelosia i les baranes. Simplement amb variacions del mateix material portades al límit que serveixen per fer aquestes transicions entre l'espai públic i l'espai privat, fins i tot entre els espais privats dels diferents habitatges. I finalment, potser el tret més important d'aquest projecte, que engloba tot el que hem parlat, és aquesta voluntat de convertir els espais comunitaris en un autèntic espai públic, un espai de trobada, que també en època de Covid, quan vam acabar l'article, m'imaginava que realment els habitants d'aquest projecte podien gaudir, sense sortir al carrer, en els mesos que no es va poder sortir, d'aquesta sensació de tenir uns exteriors dins dels habitatges. Moltes gràcies. I finalment hi ha aquesta frase, paraules de Clotet. Ordenar el conjunto, controlar la totalidad o, por el contrario, aprender a juxtaponer lo aparente independiente y a introducir lo imprevisible. Ara sí, moltes gràcies. Bé, dins d'aquests autors que figuren al llibre i que no han pogut venir, hi havia el Josep Lluís Mateo, que ens ha enviat també una carta, un text, que vaig llegir. Diu: bona tarda a tothom. Lamento no poder acompanyar-vos avui, hem de ser fora. La presentació d'aquesta segona edició de la publicació de Barcelona 60, Habitatge Ciutat, posa èmfasi, d'una banda, en la rellevància d'aquells anys per la nostra cultura. Aquesta publicació permet entendre aquell fenomen no només com un esdeveniment històric, sinó també com una referència contemporània per la disciplina actual. En uns moments en què l'habitatge es torna a plantejar com a necessitat immediata, aquestes experiències del passat, la part de la nostra tradició local, poden ser contemplades amb interès i utilitat. Ben cordialment, Josep Lluís Mateo. Bé, seguint amb l'ordre del llibre, ara toca Francesc Mitjans. Francesc Mitjans, del que parlarem, de 3 edificis que tenen una singularitat, que és la seva relació amb la planta baixa. De fet, aquest és un plànol on surten els 3, l'edifici Seida, Mestre Nicolau, i a l'edifici CIT, a Via Augusta, i que pren com a línia horitzontal justament la diagonal. Un plànol curiós, que no és com habitualment mirem Barcelona, però que en canvi dona aquesta proximitat i aquesta relació entre els 3 edificis de Mitjans, que té moltes virtuts altres obres, però en aquest cas, sobretot, volíem parlar de la relació amb la planta baixa i aquesta amb la tipologia dels edificis. El primer, l'edifici Seida, Avinguda Sarrià, és un edifici de 120 metres de llarg, amb un carrer en pendent, que forma part d'una operació de tota la illa, amb la bencinera, uns tallers d'una empresa automobilística, però on aquest pòrtic, com dic, de 120 metres, canviant d'altura, manté, diguéssim, l'horitzontal dels forjats i dona aquests finals tan diferents. D'una banda s'incorpora el que és la plaça Prat de la Riba i l'altra acaba en la bencinera amb seccions absolutament diferenciades. Mentre a baix acaba sent
una proporció verticalitzada, aquí, en canvi, acaba sent una proporció molt més quadrada. Els vestíbuls, els veurem després amb alguna imatge, però tenen aquesta voluntat de no deixar clar on està el límit entre interior i exterior. Aquest límit fràgil, transparent del vidre i aquesta parella de pilars, una dintre, una fora, lleugerament inclinats i que donen en el vianant aquesta sensació justament d'estar a mig camí, d'estar a cavall de dues coses. L'edifici amb secció, perquè és interessant, i d'això es tracta aquesta reflexió, de veure la relació en planta dels porxos, perquè Barcelona no és una ciutat on habitualment tinguem porxos o hi hagi aquesta... I és curiós que en aquestes propostes d'arquitecte Mitjans es busca aquesta especial relació amb la ciutat, amb les voreres, s'eixampla l'espai de la vorera i es dona a través d'aquest voladís de la secció en planta aquesta major fundària en el pas porxat. L'edifici Cid a Via Augusta, d'alguna manera, són de la mateixa família. Aquí no és un edifici accent com l'anterior, és un edifici entre mitgeres, o parcialment entre mitgeres, situat en una illa irregular, de forma curiosa, i que per una banda el porxo, aquest porxo-galeria, Mitjans anomenava pòrtics-galeria, aquesta situació de ciutat on la secció de l'edifici el permetia volar per sobre de la planta, aquest és el límit de l'alineació de façana, i volgudament ampliava l'ombra i l'espai del vianant amb aquesta protecció i que també el portava a introduir-se en aquests espais de vestíbul. El vestíbul com a lloc on el material, la transparència, proposava aquesta situació més de benvinguda i d'acollida. El tercer, Mestre Nicolau, una parcel·la complicada, un edifici, probablement edificis d'una única planta per replà, amb un contacte molt precari amb l'interior d'illa, però on també hi ha aquesta apariència del pòrtic amb una relació bonica i curiosa d'1-2-1, doble llum al mig i en canvi mig als extrems, i on també s'introdueix d'alguna manera en el vianant i a l'usuari cap a l'interior a través d'aquesta planta baixa direccionada cap a l'interior. Aquesta és una imatge resum o una imatge que vol ensenyar o vol mostrar la importància o la relació que existeix entre les façanes d'aquests elements volats, d'aquestes terrasses, d'aquests balcons generosos i que surten cap endavant, amb l'ombra que genera en planta baixa i aquesta relació dels porxos que en el cas dels pilars, aquest pilar viu dins del vestíbul mentre que l'altre està situat a l'exterior amb aquesta interessant idea que no és només horitzontal de relació amb la ciutat, sinó que també és vertical amb la relació de la planta baixa amb les plantes superiors. Els tancaments i la composició, en els dos casos, també tenen punts de contacte de l'edifici Seida amb l'edifici Cid, com l'alternança de forats i els sistemes de carpinteries fan aquest alternat d'ombres amb la carpinteria i que acaba amb aquesta planta baixa absolutament contínua. Veieu el que us deia abans en la situació del porxo a la dreta, aquest porxo que fa que els pilars, tant l'exterior com l'interior, configurin aquest espai on el vianant es troba al mig d'aquesta situació i on l'allargament de la galeria fa que l'ombra encara sigui més pronunciada i que un tema d'ombres i de ciutat, aquí veieu, també veiem bé, és bonic, no? Aquesta transició entre uns pilars que comencen en forma orgànica, són com uns bulbs i acaben en forma rectangular. La transició una mica com del terra, de la natura, del terra, de la planta baixa, fins a la racionalitat repetitiva de les plantes tipus. Una transició que es passa en aquest... I aquí veieu el que us explicava dels pilars situats a dins dels vestíbuls, amb els exteriors, i aquest espai de planta baixa porxat que transiciona i fa aquest canvi de proporció mantenint l'horitzontal del seu sostre. Aquí ho veiem el mateix que us explicava ara en planta,
les llums inclús, les llums al sostre, al cel ras de fusta, amb les llums alternades, una mica seria difícil saber on està l'interior i l'exterior. Aquest, diguéssim, és el cel ras s'introdueix també i volgudament es juga amb la, diguem-ne, indiferència de saber on és interior i exterior en aquest espai a una alçada important i que porta l'usuari cap a l'interior. I aquí veiem, diguéssim, una altra vegada aquestes situacions de això s'ha comprimit. També se m'ha comprimit la imatge a mi, però bueno, com que ja l'havíeu vist, jo crec que això... I aquí veuríeu el mestre Nicolau, l'accés de la planta baixa i l'entrada cap a l'interior, la verticalitat i sempre aquest tema dels tancaments i jugant amb l'ombra i amb la projecció de la galeria de les terrasses sobre el pla de la planta baixa. I aquesta és la imatge que d'alguna manera compararia les tres situacions i que finalment voldria dir que en aquests tres casos el pòrtic-galeria, la relació amb la ciutat, la relació amb la planta baixa, és també en vertical una relació amb les terrasses superiors i el pla de façana i la seva composició amb l'ombra horitzontal i vertical, d'alguna manera, en aquests anys 60, transformadors, fan aquest regal a la ciutat d'uns espais públics, d'uns espais pels vianants. També jo, no? Bé, l'Stephen Bates, que va col·laborar també en el llibre amb un article molt maco, aquest d'espais intermedis, Betwixt, Between, ens escriu com un text en format de carta en el que jo us llegeixo, ho he traduït. Gràcies per enviar-me la segona edició de Barcelona 60 Habitatge Ciutat. És fantàstic recordar la interessant col·lecció de projectes i la qualitat dels textos individuals. Per mi va ser un privilegi contribuir al costat de tots vosaltres, alguns dels quals estic encantat d'anomenar amics. La recepció de la nova edició ha estat una ocasió a tornar a llegir alguns dels textos i em va recordar que aquesta col·lecció aplega l'obra de grans arquitectes dels anys 50 i 60 que van influir en la cultura arquitectònica de Catalunya i de la ciutat de Barcelona en particular. La seva era la recerca d'una arquitectura de la ciutat, d'un llenguatge, d'una identitat plena de marques del temps. Es pot intuir la influència de les idees desenvolupades a Itàlia i en particular a Milà. En aquell moment, i la fascinació mútua entre les dues ciutats connectades a través de les pàgines de Domus i Casabella. Es tractava de continuïtat. Gio Ponti i després Oriol Bohigas rebutjant les grans propostes tipus de CIAM de reurbanització a gran escala, a favor, en canvi, de projectes que transformessin l'escala i la capacitat de la ciutat alhora que conservaven el sentit de la seva història. Hi havia la voluntat de mantenir la continuïtat sense renunciar a la totalitat. Evitar presentar vell i nou en contrast entre si, buscant establir connexions amb la ciutat alhora que es treballava cap a una certa autonomia de composició formal, gairebé de continuïtat no històrica i no de ruptura moderna. Ho podeu veure als projectes presentats al carrer Gomis de Moragas, a la Casa Fullà de Clotet Tusquets, a la Casa del Pati de MBM, edificis de la ciutat, tant com edificis per la ciutat. Edificis aparentment de fons, però en realitat plens d'idees i complexitats. La fila d'habitacions al carrer Joan Sebastián Bach, 28, de Ricardo Bofill, tal com la descriu Xavier, i en alguns il·lustra una obstinació apassionant que després va explorar a Waldenset d'una manera més monumental. Així mateix, al carrer Joan Sebastián Bach, on es situa l'edifici d'habitatges de José Antonio Coder, de la mateixa època que Bofill, il·lustrat a l'annex afegit de fotografies de Francesc Català Roca, una façana que resumeix l'interès de Coder per la persiana del llibret, fent una façana tancada però viva en la seva expressió d'ús. Les fotos de Roca, molt compostes i lacòniques, són imatges que queden gravades a la memòria cultural. El seu interès per les perspectives frontals i per la captació de fragments
sovint allunya el projecte del seu lloc perquè es destaqui i reforça molts dels desitjos d'aquests arquitectes de trobar algun tipus d'autonomia per al seu treball. Recordo que l'any 2019, quan em vau preguntar si m'agradaria escriure un text sobre un edifici que em semblés interessant a la ciutat, va ser una idea molt bonica, ja que em va oferir l'oportunitat d'aturar-me a considerar la meva elecció, però també de concentrar-me en les idees i després en els espais i les superfícies del meu projecte escollit, Casa del Pati. Us estic agraïts per això, de la mateixa manera que estic agraït d'haver trobat aquests projectes fascinants durant els llargs anys de la meva relació amb la vostra bonica ciutat. Stephen. Bueno, jo començaré dient que l'any 2018, quan ens van plantejar, el Pere Joan i la gent del curs, de participar en aquestes sessions, sí, per mi va suposar un doble regal d'aquells que acaben sent una mica impagables. Per una banda, i això ho estem fent una mica avui, rebre les lliçons de cadascun dels companys sobre aquests arquitectes que us haig de dir que a l'Escola del Vallès als anys 90 eren absolutament desconeguts, exceptuant Coderch, que era molt de Coderch, però tot l'altre no existia gaire. I per altra banda va ser un regal bastant increïble poder entrar en l'obra de Bofill. Bofill sí que existia a l'Escola del Vallès als anys 90, però bàsicament en recordo crítiques extremes. O sigui, era un moment en què era un arquitecte extremadament famós, amb unes obres, no sé si criticables, però que no tenien el nivell d'aquestes per mi. I tot aquest paquet d'obres que us ensenyo avui, perquè he estat incapaç de triar-ne una, crec que el valor no està en cadascuna d'elles, que penso que són una estranya combinació de virtuts, valors, coses molt destacables i no diré errors, però coses menys interessants. Per mi el valor està en el conjunt. Penseu que són obres, pels qui sou més joves, que Bofill va començar a fer a la vostra edat, als 21 anys. I l'última que surt, que és Walden, la va acabar en 30 i pocs. I a partir d'aquí la cosa va canviar. Aquesta primera, si hi ha 10 diapos, hi ha 10 obres. I us diré una mica el que em sembla una mica més interessant, però molt ràpid. D'aquesta primera, que és, insisteixo, 21-22 anys, sorprenentment, mirant-la i mirant la planta i mirant les fotos, te'n adones que Bofill també mirava Coderch. I d'aquest edifici, que per mi té un interès relatiu, té coses molt bones, té una aproximació al material bastant interessant, en aquestes 3 primeres obres tot és així, el que em cridava l'atenció al revisor és aquest passadís increïblement llarg. És un passadís que segurament no acceptaria cap promotor avui i que possiblement molts arquitectes lluitarien per no fer-lo, però en canvi acaba conferint un caràcter i una condició bastant entranyable a l'habitatge. De fet, jo, dels habitatges dels meus amics de quan era petit, en recordo sovint els passadissos. D'aquest segon, que és el de Nicaragua, la planta és molt senzilla, no surt ni aquí, crec que no és gaire interessant, és un ventall, són 3 habitatges en ventall, es tanca absolutament a nord i va a pescar, en la foto d'allà al final ho veieu, l'est i l'oest. I el que m'interessa més d'aquest edifici, i és comú en totes aquestes primeres obres, i és una cosa que s'acaba extenent una mica cap avall en les següents, és aquesta casa de camp al mig de la ciutat, amb uns balcons exuberants, amb unes terrasses, amb unes piscines, amb verd, amb geometries zero urbanes, que acaben coronant tota aquesta sèrie d'edificis. D'aquesta, jo diria que és l'obra en què la matèria és més rellevant, com a mínim a la façana, en l'obra de Ricardo Bofill. Si anem posant la lupa, i el dibuix aquest és com la façana desplegada, si anem posant la lupa, és absolutament eclèctica, però comencem per uns finestrals com facetats, amb diversos plans, com si fos l'Esberrefent o el de la Soda, que passa per una gelosia absolutament densa, però molt bonica, segurament fosca. La planta no és gaire interessant, anem resseguint i passa un balcó
amb una brana estranyíssima, molt gruixuda, apareixen unes trompetes per tirar l'aigua, amb unes persianes, jo crec que molt boniques, projectades en fora, que deixen passar l'aire per sota. La planta baixa de l'edifici també és increïble, i detalls, i detalls, i detalls, insisteixo, amb un treball amb la matèria absolutament impropi de tot el que vindrà després, fins i tot aquesta pila d'obres. El barri Gaudí, que me'l vaig trobar de nassos un dia anant a Reus, acompanyant la meva filla a un partit, no el coneixia, no coneixia res. I em vaig trobar en el barri aquest, que és un grup d'habitatges, que es veu aquí una mica a la foto, el rosa, el groc, tal. Em va impressionar molt, per una banda, que estava construït amb Hero, amb el totxo, que era el més barat, el més senzill, i com cada element que no era mur, les finestres, els balcons, els testos, les xemeneies, etc., anaven configurant com un llenguatge que anaven donant caràcter i una mica de cohesió i consistència en el propi barri. Les plantes de Bofill, en veure després, a partir d'aquí, comencen a ser interessants i molt hipnòtiques, o sigui, extremadament geomètriques i molt enginyoses. Jo tinc dubtes, molts cops crec que no acaben donant el confort que un s'imaginaria, perquè són molt exagerades, però a través de combinacions geomètriques acaba aconseguint volums i façanes bastant increïbles. I l'altra cosa com determinant no, característica en tota la seva obra, és aquella imatge d'allà. Els mitjans no eren molt sobrers i totes les estructures són pràcticament aquella. Pilars, lloses de formigó, el més barat i el més tirat. I a partir de revestir, configurar geometries, etc., acaba generant aquests volums enganyosos que semblen estructures quasi modulars. Us deia abans, a partir d'aquest moment i en un moment molt curt, de 7, 8, 10 anys, acaba configurant aquesta mena d'utopies construïdes absolutament interessants i suggerents, configurades per geometries extremadament controlades, repetides, sistemàtiques i imaginant una mena de mons particulars, jo crec que alguns vinculats a certa habitabilitat, però en general a la recerca d'una experiència com molt particular de viure en un lloc concret. I aquí apareixen obres com aquesta, en què una planta quasi infantil de quadrats configura aquesta mena de pagoda, que és com un arbre de Nadal, amb materials pintats i revestits i teula i tal, però amb un enginy, perquè el Bofill era enginyós, i era llest, i era intel·ligent, i era moltes coses, i bo, amb geometries tan senzilles aconseguia arquitectures com molt increïbles formalment. La seva obra és extremadament fotogènica i fotografiada i molts la reconeixereu fins i tot d'anuncis. Jo insisteixo que si mireu la seqüència de plantes de la Muralla Roja, que és aquest edifici, són, torno a dir, com hipnòtiques. O sigui, és una seqüència quasi com mirar per un calidoscopi i jo insisteixo, crec que no hi ha una recerca d'una habitabilitat, sinó que hi ha una recerca d'un món particular amb dibuixos com aquests que expliquen una busca de lo monumental i segurament el zènit d'aquesta fixació per aquestes utopies monumentals és la Ciutat de l'Espai de Madrid, que no es va construir, que és un projecte previ al coetani, el que sí que coneixereu quasi tots, que és el Walden 7, en què de nou una geometria molt senzilla, unes hipotètiques capses apilades es van obrint per generar aquells dos foradots hiperverticals en aquestes utopies, aquesta sí construïda, en un edifici que segurament contradiu una mica el que he dit. Crec que és una obra que quasi es pot considerar bona de dalt a baix, potser a baix no tant, perquè crec que no acaba de fer ciutat, però amb aquests dos dibuixets, que són els últims, lligant una mica
en certs moments d'aquesta generació, i en aquí possiblement més el Clotet i Tusquets que els altres, aquesta recerca per crear una manera de viure diferent, amb aquests desnivells, amb aquests mobles dissenyats, integrats en l'arquitectura, etc. I crec que amb això ja estic. Bueno, me parecía especialmente difícil elegir un solo proyecto para hablar de Lluís Nadal, que yo diría que es reconocido especialmente por sus plantas de vivienda colectiva. Elegir un proyecto era difícil. Una planta que pudiera sintetizar todo lo que para mí representa la obra de Lluís Nadal. Así que, por otro lado, es una obra que yo diría que Lluís Nadal no se preocupó de fotografiar especialmente desde dentro, que era lo que a mí me interesaba. Yo creo que en la época sí que hay un interés en la fotografía desde fuera, se miran los edificios bastante desde fuera, pero los interiores domésticos yo diría que brillan por su ausencia, las fotografías. Así que me voy a mover a través de sus plantas. Lo que hice fue rebasar la década de los 60 para mirar su obra transversalmente, unos casi 60 años de producción, eligiendo 8 plantas, 4 más 4, para intentar rastrear aquellas estrategias de proyecto que yo creo que le sirven a él para afrontar el proyecto de vivienda colectiva, pero también, le decía al principio Pere Joan, para detectar ciertos cambios sociales, especialmente en cómo trata la cocina, ¿no? Entonces empezaré por plantas que no están ordenadas cronológicamente, por tanto es un proceso que he reconstruido yo a partir de esa mirada. Y que me voy a ir como saltando de unos a otros, encontrando ese parecido y esas diferencias entre unas plantas y otras para identificar esas estrategias. Entonces empezamos con una planta del 59 en la calle Balmes, donde lo que hace es desde el acceso ir enlazando toda una secuencia de espacios que llegan hasta la terraza. Alrededor de ese vacío aparecen los paquetes habitacionales y finalmente la cocina dando al patio. Es una planta en el ensanche barcelonés que tiene casi 30 metros de profundidad y que tiene el gran hándicap de entrar por un extremo con 13 metros de profundidad y lo que hace es vaciar el centro, rompe la zona de día y la zona de noche, colocas los servicios en la medianera y la cocina en el extremo de la planta y lo que hace es generar este grande vacío. Entonces aparecen ya unas constantes en una de las constantes de Lluís Nadal, que son las dobles circulaciones, habitaciones con 2 puertas, cocinas con 2 puertas, que empiezan a tejer grandes bucles de dobles circulaciones que hacen una casa todavía más larga y profunda, todavía más rica en recorridos. La siguiente planta, de una manera parecida, en Lepanto, se encadena la entrada con el centro, el vacío del centro y alrededor los paquetes habitacionales y la cocina justo entre y entre, ¿no? Otra vez rompe la zona de día y la zona de noche, coloca en el centro el comedor, el vacío del comedor, y como una gran rótula articula alrededor este primer paquete habitacional orientado hacia la fachada principal y un segundo orientado hacia un patio que además ilumina los espacios de acceso del edificio, ¿no? Interesante otra vez las dobles circulaciones, a veces entre tabiques exentos, otras veces a través de las propias habitaciones, con esta inteligente manera de retrasar esta habitación, de manera que la terraza no permite el recorrer gran parte del perímetro de la vivienda. Una de las cosas que le interesaba siempre a Nadal o que ponía en valor era el poder reseguir, el poder tocar prácticamente todo el perímetro o gran parte del perímetro de la vivienda, porque eso hacía que se percibiera el espacio mayor de lo que es. Y por otro lado, al final, la cocina aparece un poco como un espacio entre y entre, lo que queda ventilando al patio, ¿no? Y muy cerca de lo que sería el comedor. La siguiente planta, de manera parecida, aparece esta relación al tresbolillo entre la entrada, el comedor y la sala, y finalmente alrededor los espacios servidores y las habitaciones, ¿no? Otra vez esa idea de vaciar el centro. Son plantas que se piensan especialmente a través de esta idea de vaciado, ¿no? Y cómo la cocina queda tangente pero excluida de este recorrido, ¿no? Pero otra vez la idea de que si hay un pasillo siempre está dotado de almacenaje, como en la planta anterior. Intentaba que siempre cualquier espacio tuviera más de una única función, y la idea de la doble circulación.
Y aquí, bueno, de manera parecida aparece esta relación en diagonal desde la entrada, después la cocina, que de repente se convierte en un espacio pasante alrededor del núcleo y los paquetes habitacionales. Aquí ha cambiado totalmente y lo que, en vez de vaciar la planta, en vez de vaciar el centro, empieza a llenarlo. Lo llena con los espacios servidores y la cocina, que normalmente estaba al final de la planta, la cocina que quedaba tangente al recorrido, de repente empieza a pensarlo como un espacio pasante, empieza a incorporarlo al recorrido dentro de la vivienda, ¿no? La siguiente planta empezamos a distinguir una característica, empieza a aislar el núcleo de baño, ¿no? Empieza a darle un protagonismo, empieza a ser el elemento que arbitra, que articula el espacio vacío alrededor y otra vez las habitaciones en el perímetro de la planta, rompiendo siempre la zonificación de día y noche. Y bueno, ese núcleo acaba siendo el elemento protagonista cada vez más exento, incluso en las viviendas de más poca profundidad. Y finalmente, cómo este núcleo se vuelve haciendo más complejo, incorpora la cocina, ese elemento que arbitra alrededor el vacío y cómo se adosan las habitaciones. Y yo creo que una de las plantas más brillantes de Nadal, en que aparece esta tensión, esta relación entre la cocina y el baño, en el centro de la planta, y donde en esta planta él especialmente destacaba esta posibilidad de recorrer el perímetro limpio de todo el contorno de la casa, ¿no? Cómo esa continuidad hacía que el espacio se percibiera mayor de lo que es. Es decir, que hay una idea, se aprecia poco, unas primeras plantas coincidiendo con las plantas más profundas, ¿no? Que lo que hace es vaciar la casa, y otra segunda etapa, otra segunda estrategia que tiene que ver con ya planeamientos, bloques que tienen menos profundidad en áreas de nuevo desarrollo, o sea, del ensanche barcelonés pasar a bloques de 10, 12, incluso 15 metros, donde la estrategia pasa a ser esta ocupación con los espacios servidores del centro de la casa. Ocupación y desocupación, dos estrategias contrarias que utiliza alternativamente con momentos de transición entre una y otra, ¿no? En la que vacío y espacio servidor están, digamos, son reversibles. Si tuviera que poder sintetizar cómo es para mí la casa de Nadal, es una casa larga, alargada, una casa porosa, llena de ventanas que se alinean, una casa profunda, ¿no? Y sobre todo una casa cambiante en función de cómo se recorre. Otro de lo que nos hubiese gustado que incorporara esta publicación eran entrevistas, ¿no? Puesto que era una generación que aún teníamos la suerte de poder dar voz a los propios autores, nos planteamos realmente entrevistar y poder de su propia voz transmitirnos pues, todas sus experiencias, ¿no? Algunos por disponibilidad, otros ya por su avanzada edad, algunos cayeron de la lista, no pudo ser con Clotet, no pudo ser con Bofill, o él sería, ¿no?, un gran documento para nosotros. Pero sí quedó la entrevista de Nadal, que fue entrañable, que además recoge conversaciones que hemos tenido pues, desde el 2010, que lo conocí, cosa que siempre agradeceré a Jordi Badía, que me recomendó para escribir un artículo sobre su obra. Y bueno, de todas esas conversaciones yo quería como extraer el día que apareció en una de mis visitas y me enseñó una fotocopia de una hoja de la arquitectura a Jordi, una revista del 65, en la que me enseña una planta de los Siren, ¿no?, de Heiking Siren, una planta nórdica de un edificio, y me dice, aquí empezó todo, ¿no? Entonces es como si me estuviera revelando un secreto. No sé si la veis bien, pero empiezan a aparecer núcleos exentos y es donde él, ¿no?, empieza a inspirarse o a entender cómo tratar, ¿no?, esos espacios, esa distinción entre espacios servidores y espacios servidos, que ya me había hablado de Luica, me había hablado de Alvar Aalto, me había hablado de Coderch, sus tres grandes maestros. Pero ese es el momento en el que él reconoce una gran influencia en sus edificios, ¿no? Y dentro de esas conversaciones, porque como decía antes, nunca habían interiores, ¿no? Yo le preguntaba sobre por qué no había de alguna manera documentado todos aquellos interiores. De repente un día me habló de su propia casa, ¿no? En la casa de La Fosca, su casa de veraneo, y te dabas cuenta de que aparecían las dos estrategias superpuestas, ¿no? Es la misma planta, una y otra. Aquí veis cómo la planta se vacía,
¿no? Aparece este vacío en diagonal que articula todo el espacio interior, pero también esta idea de ocupar con los espacios servidores, ¿no? Las dos estrategias que había ido rastreando estaban en su propia casa, ¿no? Y me parecía, esto evidentemente es una agrupación de varias viviendas, pero se adapta a la pendiente, no es vivienda colectiva, son viviendas más bien adosadas, ¿no? Y era muy interesante cómo se adaptaba, cómo se colocaba en el lugar, pero volvías a reconocer, sobre todo a través tanto de la planta como de las fotografías, esa casa a la que me refería antes, una casa porosa, llena de circulaciones, una casa misteriosa que siempre te deja en off una sorpresa, ¿no? Siempre te invita a recorrer el espacio, ventanas que miran a través de otras ventanas, explicando esa porosidad, esa profundidad que genera esos gradientes de luz que dan las plantas en profundidad. Y bueno, me parecía interesante esto que pasa en la vivienda colectiva cuando proyectas sin un perfil. No proyectas para nadie en concreto, proyectas para, como mucho, perfiles. Entonces me parecía que lo que hacía Nadal era constantemente trabajar o pensar para él, como si estuviese haciendo, ¿no? Una casa para él mismo, ¿no? Entonces aparece esta cita de Juhani Pallasmaa que para mí representa mucho cómo trabajamos los arquitectos que hacemos vivienda sin tener un cliente concreto, ¿no? El arquitecto está siempre obligado a concebir el diseño esencialmente para sí mismo como sustituto momentáneo del ocupante real. Sin ser consciente de ello, el diseñador se convierte en un actor silencioso en el escenario imaginario del proyecto. También es un director que necesita dominar la progresión, el ambiente, el ritmo y la perfección de todo un conjunto complejo y multisensorial. Al final del proceso de diseño, el arquitecto ofrece el edificio al usuario como un regalo. Bueno, pues este es el regalo de Lluís Nadal. Bé, doncs amb això acabaríem amb el que ha estat aquest recorregut per uns anys i uns arquitectes i uns projectes d'habitatge que creiem excepcionals. Un acte que té un inici acadèmic, però que es fa en el Col·legi d'Arquitectes. També crec que té un sentit professional, de reivindicació de la professió i dels edificis com a lliçons construïdes i absolutament útils. Agrair-vos a tots la presència avui aquí. Jo no sé si hi ha alguna pregunta, de fet, hem estat bastant mesurats amb el temps i, per tant, si teniu alguna qüestió que vulgueu, també té un punt de... Avui hauríem d'estar tots a classe, per tant, de fet, això ja té alguna de classe. Si voleu alguna pregunta, alguna qüestió, benvinguda serà. Crec que hi ha micros per la sala o que podeu... Mai saps aquestes coses si hi haurà molta pregunta, no? Sembla que estem en la versió que no hi ha cap pregunta. Bé, doncs en qualsevol cas, donem per tancat això. Crec que la cooperativa Jordi Capell ens convidava amb una copa a la planta superior, amb la qual cosa, si això funciona, suposadament ens podem trobar a dalt i acabar, diguem-ne, de comentar la sessió. Moltes gràcies.